espai oferit per l'Ajuntament de Beniarrés.
ahora y venerar a nuestra madre y patrona, la Virgen de la Cueva Santa. A la cofradía Virgen de la Cueva Santa, vecinos de Peñarés y devotos de la Virgen, pasarán muchas generaciones sin duda, pero siempre quedará ella, Nuestra Señora la Virgen de la Cueva Santa, y con este adjetivo que le añadimos, y que se queda con nosotros como amparo permanente, que nunca falla. Y a ella le confiamos la vida de nuestro pueblo. ¡Visca la mar de Peñarés! ¡Visca! Thank you.
d'aquesta forma es posen punt i final a les festes patronals de la localitat de Beniarrés en aquesta jornada de diumenge que ha facilitat una gran participació. Ho acabem de veure, carrers de gom a gom, les millors gales de tothom per a retre homenatge a la Mare de Déu de la Cova Santa, que ja torna a descansar en aquesta església que tenim així a les nostres esquenes. Després d'un moment molt emocionant, d'aquesta entrada de la Mare de Déu amb molts aplaudiments i també després de conèixer les que seran les festes de les properes edicions de les festes de 2025 a Beniarrés. Espai oferit per l'Ajuntament de Beniarrés.